Desaparegut a la reunió amb Alemany, absent a l'assemblea de la Lliga de Futbol Professional i amb massa problemes i promeses incomplides. Javier Martí Asensio va trepitjar la gespa del Camp Nou amb totes les mirades posades damunt d'ell. El conseller delegat va evitar Manzano i es va mostrar distant al terreny de joc. La llotja va exercir de segon i va cedir el lloc de vora la porta al vertader president del club, Tomeu Vidal. El fill del propietari va evitar fer declaracions a la premsa i va marxar a Madrid, com va arribar, sense donar solucions als seus. Jugadors i cos tècnic ja xerren per ell. No, aunque sepamos nosotros, no ha cambiado nada. Hubo una promesa del propietario esta semana y hasta ahora no ha cumplido, ¿no? Pero como le decimos todos los compañeros, estamos cumpliendo. Tengo una opinión, pero lo que nos toca ahora es trabajar y esperar y pedir que todo se arregle, porque yo creo que lo merecemos.